La momificació. L'embalsamament començava amb l'extracció del cervell mitjançant un ganxo de bronze que s'introduïa a través del nas del difunt. En acabat, cobrien els forats del nas amb resina. Després, els embalsamadors feien un tall al cos i en treien tots els òrgans menys el cor i els ronyons. Tot seguit, omplien el ventre de mirra, canyella i altres aromes i cosien de nou l'obertura. Alguns òrgans s'extreien del cos del difunt i una vegada deshidratats es col·locaven en uns recipients anomenats vasos canopis que més tard es col·locarien a la tomba. Els vasos representen els 4 fills d'Horus. Duamutef contenia l'estómac i se l'orientava cap a l'est. Amset contenia el fetge i se l'orientava cap al sud. Quebesenuf contenia els intestins i se l'orientava cap a l'oest. Hapi contenia els pulmons i se l'orientava cap al nord. A continuació embalsamaven el cadàver i el cobrien durant 40 dies amb natró, que és una substància química que permetia als egipcis conservar la carn impedint que aquesta es podrís. Passats 70 dies, rentaven el cadàver. Després el faixaven amb venes, probablement per impedir que la humitat penetrés en el cos, evitant-ne la descomposició. Un cop acabada la momificació es calçava el mort. Entre les cames se li col·locava el llibre dels morts, en què hi havia les pregàries que el difunt hauria de recitar davant el tribunal del déu Osiris. Els taüts eren col·locats l'un dins de l'altre en conjunt fins a 8 i, finalment, dipositats en un sarcòfag generalment tallat en pedra. Aleshores, la mòmia ja estava llesta per ser lliurada als seus familiars. Els difunts eren enterrats amb objectes quotidians per al seu ús en el més enllà. Les joies significaven ornament, prestigi i protecció. Tots aquests objectes havien d'ajudar el difunt a prosperar en el més enllà. Les piràmides són grans tombes que els faraons van fer construir per disfrutar de la vida eterna després de la seva mort. Alguns faraons van ser enterrats dins de les piràmides, però la majoria de mòmies s'han trobat en diversos cementiris.